La tragèdia d'aquest cap de setmana és la més important en aigües del Mediterrani i la segona d'aquesta dimensió en una setmana. Per parlar d'aquest drama humà de la immigració i de les seves causes i conseqüències socials i polítiques hem convidat Xavier Aragall, que és tècnic en migracions de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Gràcies per venir. Bon dia, senyor Aragall. Hola, bon dia. Comencem pel més immediat. Parlarem de les causes, de les conseqüències, però el més immediat. Què podem fer i què hem de fer urgentment perquè una situació com la que ha passat la matinada del diumenge amb un vaixell amb 700 en principi, ara es diu que 900 o fins i tot 1.000 persones a bord, no s'enfonsi en aigües del Mediterrani, causant una autèntica tragèdia i convertint aquest mar que tenim aquí al costat en un autèntic cementiri? Doncs la primera cosa que s'hauria de fer és una mica, ja ho sabem, és el que s'estava fent durant l'any passat, que era l'operació Mare Nostrum, dita Mare Nostrum, que era una operació que vigilava, però també socorria aquelles embarcacions que intentaven arribar a Europa i anaven més enllà de la frontera marítima, sinó actuaven en aigües internacionals. Era una operació que costejava bàsicament el govern italià, gairebé 10 milions d'euros durant un any, i va ser, en aquest sentit, prou exitosa, si tenim en compte que va rescatar quasi 100.000 persones. Itàlia va dir que no podia mantenir més aquesta operació, llavors l'Agència Europea de Fronteres va establir l'operació Tritó, que és la que actualment està en marxa, però és vigilància fronterera, això vol dir que més enllà de la frontera no passen les barques, i són barques de vigilància, no de rescat. Per tant, era una qüestió una mica anunciada que podia passar això quan vingués el bon temps, perquè els mitjans no estan preparats per rescatar, sinó per vigilar només. Aquí tenim, doncs, el primer problema de les conseqüències, que són desavinences en la Unió Europea, però com tots, i com tots els problemes, amb la seva cara i la seva creu, com totes les decisions. D'una banda, l'eliminació d'aquesta operació, doncs, com veiem, està causant un gran impacte en vides humanes que, lògicament, ningú es pot permetre, i la Unió Europea menys, amb els valors que la van fundar i que representa. Però, d'altra banda, la creu seria el que diuen alguns socis de la Unió, sobretot de països del nord d'Europa, que això afavoreix i provoca un efecte crida. A veure, estem davant d'un debat una mica poc centrat. Hem de tenir en compte que aquesta arribada de persones es deu sobretot a la inestabilitat de la zona. Una inestabilitat que ha anat creixent. És a dir, si l'operació italiana hagués deixat d'actuar i les guerres haguessin acabat, estaríem en un escenari diferent. Però les guerres no només han acabat, sinó que s'han incrementat. Què vull dir? A Síria la guerra civil segueix i és més cruenta. Ha aparegut l'Estat Islàmic, que reforça la violència dintre d'aquest espai de guerra i fa que els refugiats que ja havien marxat augmentin els seus fluxos. Els 6 milions de refugiats interns siris comencen a sortir de Síria, s'afegeixen els 3 milions que ja estan a fora, i per tant tenim 3 milions de persones entre Turquia, entre el Líban, entre Iraq mateix, que també, malgrat tot, acull refugiats, i també Jordània. Totes aquestes persones, no cal que marxin totes, però només que un 10% vulguin marxar cap a Europa ja són un flux de 300.000 persones que voldran passar a la Mediterrània. A part d'això, tenim que a l'Àfrica subsahariana també tenim països on hi ha guerres, on hi ha situacions de violència, com és Eritrea, com és a Somàlia, etc. Abans hi havia uns refugiats, són refugiats polítics, són refugiats que marxen de situacions de guerra i situacions de violència diària. Abans hi havia un estat, que era Líbia, que feia d'amortidor, feia una mica de paratxocs de tots aquests fluxos. Ara l'estat ha desaparegut com a tal, entenent-lo com a autoritat, i per tant apareix la possibilitat d'aquestes xarxes de persones, de traficants de persones, com s'anunciava per part del primer ministre italià, que aprofiten per portar la gent. Però també s'ha de tenir en compte que la guerra ho embruta tot, és a dir, quan hi ha guerres, hi ha situacions de violència, també hi ha tràfic d'armes, hi ha tràfics de moltes mercaderies. Doncs aquestes mateixes gent que fa tràfics d'armes aprofiten per fer tràfics de persones que, lamentablement, tenen una relació cost-benefici igual que la de les armes. Per tant, ja no són aquelles pasteres o aquelles petites embarcacions, sinó que són
pesquers, on hi cap molta gent. Vostè està entrant ja en el fons de les causes d'aquestes onades migratòries, però a mi m'agradaria encara parlar una mica més de les conseqüències. Voldria demanar-li la seva opinió sobre què hauria de fer la Unió Europea per evitar que això es tornés a produir. Hem sentit fa una estona el primer ministre italià, Matteo Renzi, demanant auxili, demanant suport als socis de la Unió. Veurem si la reunió que hi ha avui a Luxemburg serveix d'alguna cosa. Veurem també si hi haurà Consell Europeu extraordinari per abordar aquest problema. El programa Mare Nostrum hauria de tornar-se a restablir immediatament, segons la seva opinió, això sí, amb corresponsabilitat financera per part de tots els estats membres, no? Està clar. Sí, les paraules... Sobretot per respectar el que és l'essència de la Unió Europea i els seus valors fundacionals, no? És que les paraules de Matteo Renzi estaven bastant ben aconseguides en el sentit que ell ha dit dues coses clau, no? Una és, hem d'enviar un missatge als traficants de persones, clar, és a dir, que tota Europa actua a una, que això no és un tema B, no? Allò un tema de l'agenda B, és a dir, hem de posar aquest fet sobre l'agenda de les polítiques de la Unió Europea. Aquest matí, per exemple, és simptomàtic, està previst una reunió del Comitè dels Ministres d'Afers Exteriors de la Unió Europea i no hi era sobre l'agenda aquest tema. L'han posat ara després d'aquesta tragèdia. És a dir, que una operació com la Mare Nostrum s'ha de reinstaurar de forma urgent, hi ha els recursos per fer-ho, s'ha fet, Itàlia ho feia, doncs corresponsabilitzar-se a nivell econòmic i fer-ho d'entrada. I després ja prendre seriosament l'agenda migratòria a nivell de la Unió Europea, sobretot mentre hi hagin situacions d'inestabilitat com hi ha en aquestes guerres, doncs s'ha d'abordar de forma complexa, perquè, repeteixo, és un solapament de fluxos dels migrants que hi havia fa 5 anys i els refugiats que parteixen a partir de la guerra que comença a Síria fa 4 anys. Es solapen aquests dos fluxos i es troben en comú en un lloc on ningú els controla, que és Líbia. I hem d'aclarir i hem d'explicar també als nostres espectadors, també suposo que hi estarà d'acord, que si aquesta operació Mare Nostrum, amb una inversió important de vigilància i rescat en alta mar, ha tingut i s'ha bloquejat, és en part també per la pressió de bona part de l'opinió pública europea, concretament d'alguns països del nord, on, com saben, hi ha alguns governs que estan aguantats o amb el suport des de fora de partits xenòfobs o d'extrema dreta que bloquegen qualsevol iniciativa i estan totalment en contra que es destinin diners de la Unió a finançar aquest tipus de polítiques. Sí, de fet això enllaça amb el que em deies abans de l'efecte crida. És a dir, no es pot analitzar que una operació que funcioni i rescata gent a alta mar causarà que vingui més gent, que causi un efecte crida, quan hi ha una guerra oberta, repeteixo. D'altra banda, la qüestió és moral i la qüestió és que ens afecta als europeus al 100%. És a dir, vam fundar la Unió Europea sota uns principis morals i ètics importants i polítics i nosaltres mateixos, és a dir, nosaltres com a electors, ens hem de posar la pregunta de què estem fent per forçar que els governs no actuïn. Hagin deixat d'actuar des de fa un any sobre aquest fet. És a dir, els governs responen a unes pressions electorals i les pressions electorals avui en dia, que és la suma de cadascú de nosaltres, des de Finlàndia fins a Andalusia, que hi ha fronteres en els dos llocs, fa que els governs utilitzen aquesta qüestió a nivell polític. Per tant, els governs són responsables i nosaltres corresponsables. Així és un tema que un cop més ens posa aquesta ratlla entre l'Europa del Nord i l'Europa del Sud, que els interessos no són els mateixos, no? Espanya, Itàlia, França... De fet, la frontera est s'ha vist molt reforçada perquè havia tingut fluxos migratoris importants, també perquè hi estaven arribant molts refugiats, i llavors tant a Bulgària com a Grècia s'han fet valles com la de Ceuta i Melilla. Per tant, molts refugiats que abans entraven per terra, ara ho han de fer per mar. Per tant, els països del nord i centre d'Europa volen que la frontera estigui reforçada, es reforça i de retruc doncs, la frontera sud rep encara més pressió. Per tant, ens hem de posar també molt d'acord perquè evitar de repetir, ja no a curt termini, sinó a mitjà i llarg termini, perquè si no, segur que tornarà a passar. Parlem ara de les causes d'aquesta onada migratòria. Vostè apuntava algunes coses interessants, deia i parlava de la situació de guerra que viuen alguns d'aquests països que
dels quals parteixen onades migratòries tan importants. Per tant, estaríem aquí davant d'un fenomen migratori, però també i potser sobretot d'un fenomen de refugiats de guerra. Per tant, el tractament que els hauríem de donar és diferent? Com hauríem d'assumir un problema de refugiats de guerra diferent del d'un problema d'immigració? Són dues coses diferents, és a dir, el refugiat surt del seu país forçat per un conflicte bèl·lic i, per tant, no pot retornar fins que aquest conflicte no acabi. Per tant, se li ha de donar acollida, està dintre de la Carta dels Drets Humans i la Unió Europea té gran tradició, sobretot Alemanya, Suècia, França i Anglaterra, que estan acollint els refugiats de Síria. Però, clar, això d'una banda. D'altra banda, els fluxos d'immigració segueixen arribant perquè les causes primeres d'aquestes migracions, sobretot de l'Àfrica subsahariana, segueixen constants o han empitjorat respecte a fa 5 o 10 anys. Llavors, abordar les migracions subsaharianes, que seria més la part de Senegal, Mali, Gàmbia, etc., requereix un enfocament i abordar el tema de tot el que són eritreus, somalis, siris, inclús egipcis i palestins, que també es troben dintre d'aquestes embarcacions, és un tema molt més polític i de refugiats, que tan bon punt acabi la guerra, això es començaria a solucionar, perquè molta gent tornaria a casa seva, etc. Síria no era un país emissor d'immigrants, en cap cas. Més complicat és la part de Síria, d'Eritrea i Sudan, que també hem de tenir en compte que abans hi havia molts moviments intraafricans, entre països africans, també els conflictes de baixa intensitat, que aquí no ens arriben, fa que molts fluxos vagin cap al nord i, per tant, l'actuació també és coordinada amb la Unió d'Estats Africans, per exemple, etc. I anar també, però de nou és una real política. Llavors, posar dintre de la mateixa anàlisi que són immigrants, clar, entenc que la gent que ho rep vegi que aquella barca està plena de gent que vol arribar aquí per treballar. I no, vol arribar aquí, el 90% dels que estan a la barca fugen d'una guerra i si poguessin tornar, tornarien a casa seva. Per tant, en el cas que ens ocupa, per exemple, potser caldria la implicació de Nacions Unides i establir... Exacte, aquí llavors... I tractar el problema en origen, no? Exacte, ja ens anem... Si anem al cantó de Síria, és la implicació internacional per acabar d'una vegada per totes la guerra i posar-s'hi, el règim de l'Assad, el tema de l'Estat Islàmic, el tema d'Iraq que encara està pendent, etc. Això d'una banda, que tampoc ens hi estem posant. Però és internacional, aquí tothom queda convocat a fer alguna cosa. La part d'immigració és el debat. Aquí també s'ha abadat molt, portem entre 5 i 10 anys, també de la mateixa manera la Unió Europea discutint, que sí, que sí, no. A nivell euromediterrani no s'ha acabat de fer una agenda potent i ben feta, sinó que s'ha anat prioritzant la part més securitària. S'ha prioritzat el control de fronteres, s'ha prioritzat les valles com ja a Ceuta i Melilla, però no altres vies més complexes, més de llarg termini i més impopulars també electoralment. Doncs molt bé, Xavier Aragall, tècnic en migracions de l'Institut Europeu de la Mediterrània, gràcies per visitar-nos i per il·lustrar-nos una mica. Molt bé. Que vagi molt bé. Gràcies a vostè.